El projecte Rossinyol porta més de 10 anys que eren parelles de mentoria en el lleure. Tot per afavorir la cohesió social, l'èxit educatiu, l'intercanvi cultural i la descoberta de nous entorns. Tot per volar més lluny. Però què suposa realment participar al projecte? Ser mentor significa acompanyar algú, fer-te amic d'una persona que potser no coneixerías si no estigues en el proyecto. Muchas veces vamos a pasear sitios, museos, como si tuviese un hermano mayor. Literalmente así me siento. Crees un vincle de confiança i comparteixes vivències, moments i fas activitats noves que surten una mica de la teva zona de confort. La nostra relació s'ha basat en riures, moltes estones de diversió. Y he après muchas cosas que no podría haber aprendido en otras situaciones. Yo lo recomendaría porque puedes aprender cosas nuevas y hacer un nuevo amigo o amiga. Lo que hacíamos en las quedadas es ir a la montaña, ir a la playa, ir a la biblioteca y actividades. És que no sé, jo acabava de quedar amb ell i estava content, parlar amb ell, veure com ens aportàvem, com parlàvem de temes importants, de tot. Suposa un punt d'experiència, de vida, de veure les coses d'una altra forma, que en 13 anys no et queda molt per descobrir. Com a mínim a mi el que més m'ha agradat de la mentoria ha sigut veure que pots ser un referent per una persona, que pots tenir un pes important dins de la seva vida i al final també tot el que ella m'ha portat en aquests mesos.